Molt lluny d'aquí a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen gargamel. Quina ràbia! No es podrà agafar-nos, no a tots, a tots. L'espectacle dels barrufets. Oh, que bonics! Barrufantems! Són les meves flors preferides. Oh, una de groc! Barrufeta, mira quanta llenya que fem! Ai! Poca traça! Auxili! Barrufeta, què et passa? On t'has ficat? Aquí baix! On dius? Ai, ai! Ah, aquí baix! Sí, i ara hi som tots dos aquí baix! Ah, sí, molt confortable, oi? Oh, poca traça! Com ens sortirem d'aquí? Ah, no pateixis, Barrufeta! M'enfilaré fins a dalt i... Ai, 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 oh, oh. Bé, encara tenim una altra possibilitat. Sí? Quina? Auxili! Auxili, salveu-nos! Auxili! Auxili, salveu-nos, sisplau, que ens ajudi algú! Oh, no val la pena. No en sent ningú. Què farem, eh? Oh, què és això? Potser és el gran barrufet. No pot ser, poca traça. El gran barrufet no gruny. Oh! En Ferró, gossot desagraït i egoista, que potser has agafat un conill i no el vols compartir amb el teu amo, eh? Si no fos per mi, només series un festí per les puces. I parlant de festins, m'agraden molt els conills a la brasa. Oh! Ostres, noi, qui sou vosaltres? Ella és en poca traça, jo sóc la Barrufeta. Vull dir que jo... Som barrufets. Barrufets? És increïble. La gent pagarà una fortuna per veure aquestes criatures tan menudes. Sereu l'atracció principal del gran espectacle ambulant d'en mil homes. Vosaltres, menuts, fareu l'espectacle més divertit i sorprenent que ha vist mai ningú. Però si nosaltres no sabem fer res. Jo sé fer tombarelles. Poca traça, no en sap gens. Oi, tant que sí, mira. Oh. Perdona, Barrufeta. Ho veieu, ara? Tant li fa, no té importància. Jo, el gran mil homes, he ensinistrat aquest gos ximplet i puc fer veritables meravelles amb vosaltres. Calla! Aviat aquestes dues criatures faran que el teu espectacle sigui cosa del passat. Oh, ja ens n'anem, poca traça. El gran barrufet no ens podrà trobar mai. Sí, la veritat és que ja som molt lluny del poble. Per què barrufes totes aquestes flors, eh? Així el gran barrufet ens podrà trobar. Poca traça! On sou? Barrufeta! Mireu per tot arreu, barrufets, els hem de trobar. Un moment, què és això? Flors! Ah, a la barrufeta li agraden les flors. I amb poca traça plegava llenya. Però on s'han ficat? Oh, dels barrufets perduts! Oh, les! On poden ser els petits barrufets? No suporto els poemes tristos! Gran barrufet!
Mireu, petjades gegants! Són petjades d'un humà, això. Gran Barrufet, mireu! Les roderes d'un carro! Vaja, el trencaclosques comença a tenir sentit. Què vol dir tot plegat, Gran Barrufet? Vol dir que la Barrufeta i el Pocatraça els han barrufat. Barrufat? Som-hi! Hem de seguir el rastre fins al final! De pressa! Més de pressa, tros de gandul! Més de pressa! I tu, para de fer aquests sorolls infernals! No em toquis, m'embrutes la roba, gos fastigós! Para, o si no... Què és això? Ja ho entenc, ara. Per què s'atura, ara? Em sap greu, menuda, però els vostres companys, siguin qui siguin, han arribat al final del rastre! Noi, sí que hi ha roderes de carro. Quines hem de seguir? I ara com els trobarem, Gran Barrufet? Aquest camí porta fins a un poble d'humans que no és gaire lluny. Segur que el carro va cap allí, i nosaltres també. Un poble d'humans? Sí, ja ho sé, Barrufets, és un lloc ple de perills, però hi hem d'anar. Sí, Gran Barrufet! Torneu-hi! I aquesta vegada feu bé! Sí, senyor! Fanfarró, pare! Com coses a posar en perill les meves estrelles! Enrere, et dic! Senyor Milhomes, això és massa difícil per nosaltres! Fareu el que jo us mani! El gran Milhomes no es rendeix mai! Més a poc a poc, Pocatraça! Senyor, la pilota! Ximplets! Continuarem provant fins que trobem alguna cosa que sapigueu fer. Falta molt, gran Barrufet? No falta gaire. Falta molt, gran Barrufet. No hi tornem més, sentiu? Molt bé, continueu així. Un, dos, un, dos, un, dos. Què et sembla, Fanfarró? Ho fan bé, oi? Molt bé, Barrufets, ja n'hi ha prou. Jo diria que ja esteu a punt per l'estrena. Més de pressa, mula! Cada moment que perdem són diners llençats! Pocatraça! Tot és immens en aquesta ciutat! Sí! Com s'ho farà el gran Barrufet per trobar-nos aquí? Peix! Peix fresc! Compreu el peix fresc aquí! Peix fresc! Espereu-vos aquí, Barrufets, que aniré a donar un cop d'ull. Aneu amb compte, gran Barrufet! Barrufa, noia! Heu vist res important, gran Barrufet? Sí, he vist la immensa roda d'un carro arran de nas. N'hi ha molts de carros per aquí. Com sabrem quin és el que busquem? Doncs els haurem de mirar tots, llaminer. Jo suporto els carros. Recordeu, obriu bé els ulls. No podem deixar res darrere nostre. No hi ha cap baixa, nois?
Sembla que no, forçut. Hem estat a punt. Molt a punt? Hem estat tan a punt que he vist tota la meva vida en un segon. I quina vida més divertida! Un moment. I el rondinaire? El rondinaire? No, on no és? Ja suporto les multituds. Mireu, artistes en miniatura, esteu a punt de fer-me ric i famós. I tu, gossot miserable, vigila amb les criatures mentre enganxo aquests cartells pel poble. Entesos? Ja, i de tu, si els passa res, te les hauràs amb mi. M'has sentit? Això és com buscar una agulla en un paller, gran Barrufet. No ens rendirem. El Pocatraça i la Barrufet han de ser per aquí. I no ens en podem anar sense ells. Compte, que ve algú! Au, mira tranquil el teu cartell, fanfarró. Estem assajant l'espectacle. Ai, no hi ha res a fer. No barrufarem mai d'aquí. Ah, no. I això que el fanfarró estaria ben content que ens escapéssim. Caramba, que traça! M'acabes de donar una idea. Una idea, jo? Saps? Si al final poguessin fugir, el fanfarró tornaria a ser l'estrella de l'espectacle. Però com vols que fugin dos barrufets d'aquesta gàbia tan forta? Ah, sí? Com? Ah, ens hi quedarem per sempre i el pobre fanfarró no podrà ser l'estrella. Ah, fanfarró, quina sorpresa! Mai no ho direm a ningú, oi, Pocatraça? D'això, què, Barrufeta? Tant li fa. Vinga, toquem el dos. Anem! I on anirem, ara, Barrufeta? Doncs, com més lluny d'en Milà, més millor! Ah! Per què t'atures? Bossa de claus del malvat d'en Milhomes! Hem de sortir d'aquí! Hem de sortir! I ara només cal esperar la gentada i els seus diners! Hem buscat i buscat. I buscat, i buscat. No suporto buscar, i buscar, i buscar, i buscar. Gran Barrufet, voleu dir que els trobarem, la Barrufeta i en Pocatraça? Voleu dir? Esclar que sí, segur. M'ho sembla. S'han escapat? Gossot de mala mort! T'havia manat que els vigilessis, oi? Has desobeït el gran Milhomes i ho pagaràs molt car, això! Quan et deixi, no et voldran ni les puces! Et deixaré... Calla, que estic parlant! Ah, què és això? Corre, Pocatraça, corre! Ara no et quedis aquí parat! Persegueix-los, vinga! Vés amb compte, vés donant voltes! És que em mereixo! Ai! Vinga, gos inútil! Agafa'ls d'una vegada! Renoi! Vinga, Pocatraça! Aprofitem-ho per fugir! Pocatraça! Quina gràcia! I encara em diuen Pocatraça! No quedi!
vaja! Sembla que al final tindrem un bon espectacle! Amic Israel, no t'encanten aquests dies tristos i plujosos? Així la porrialla no fa nosa. Com és que ha de ploure precisament avui? Això em fa malbé tots els plans. Ara no tindrem públic ni diners. Només surten els ximples amb aquest temps. Vaja, i precisament sembla que ara ve un ximple. Oh! És en Gargamel! Caranxos! Barrufets, Israel! Hi ha barrufets al poble! Ja sabia jo que avui seria un dia de sort. Acosteu-vos, estimat senyor. L'espectacle començarà ara mateix. Teniu por d'actuar, eh? Doncs calmeu-vos, que teniu un públic d'un de sol i una moneda és millor que cap. I ara tinc el gust de presentar... Què? Caram, Barrufeta, on ha anat en Gargamel? Sóc aquí! Finalment sou a les meves urpes, cucs de color blau. Meu, meu, meu! Cadarra... Quin gosset més boniquet. Jo demanava autògrafs als vostres actors. Ho veus? Són aquí. Sants i estalvis. M'agradaria quedar-me a veure l'espectacle, però... He d'anar! Surt d'aquí, desgraciat, que no veig cap on... Vaja, vosaltres volíeu veure l'espectacle de Frank, eh? Que no, de cap manera, de cap manera. Paraula de bruixot, I què farem, ara? Sí, hem mirat tots els carros, Gran Barrufet. Aquest carro, no. Aviam si són... Barrufeta, poca traça que sou aquí. Que em sentiu que us crido? No hi ha manera. Oh, m'hauré d'ajudar amb les dents, sens dubte. Ha anat ben just. Per què corres, llepiner? Miri, Gran Barrufet, que no ho veu. No hi ha manera. Desaparegut per sempre més. Pobre Barrufeta. Pobre poca traça. Barrufets meus, escolteu. Hem arribat fins aquí i ara no podem recular. Com us atreviu a mirar les meves criatures blaves sense pagar entrada, eh? Criaturetes blaves? Sí, si voleu, us en pagaré 10 vegades l'entrada, però no els vull veure. Només els vull comprar. Sembla la veu d'en Gargamel. No suporto en... Deixeu estar, som-hi. Voleu que el gran Milhomes vengui les seves estrelles? Mai de la vida! Us doblo l'oferta, doncs. I a més, us donaré el gat com a torna. De cap manera! No em torneu a molestar. He de començar el meu espectacle. Potser canviarà de cançó quan vegi que els seus fastigosos no poden actuar. No sé qui és pitjor, en Milhomes o en Gargamel? És una tria difícil, Barrufeta. Ei, mira, Barrufeta, entra la boira. No és boira, això és... és... I ara, Rael, en Milhomes ens demanarà de genolls que li comprem els seus barrufets inútils. Oh, Barrufeta, què passa? En Gargamel deu haver fet un sortilegi perquè dormin. Comença l'espectacle! Ara, senyors i senyores, tinc l'honor de presentar-vos els sorprenents, els únics, els increïbles barrufets! Desperteu-vos, desperteu-vos! No em feu això ara! Vaja! Sembla que els vostres barrufets us han fallat.
ja hi tornem a ser? Sí, i encara que aquestes criaturetes no valen res de res, us faré un gran favor i... Sí que em faré un gran favor, i tant! Anem al darrere, sisplau! No, un moment, mil homes, escolteu-me, us faré una altra proposta! Vinga, ara tenim via lliure! Ens hem d'espavilar o acabarem tots dins de la gàbia! Pobra Barrufeta! Pobra poca traça! Vinga, som-hi, que hem de tocar els dos d'aquí! No, sisplau, em provocareu mal de cap! Ja me l'heu provocat! Rael, ajuda'm, sisplau! I ara, senyores i senyors, continuarem l'espectacle! Tinc l'honor de presentar-vos el bruixot ballarí! Segur que ells t'entendrien perfectament. Mira! Què és això, gran barrufet? Xxt! Escolteu! Ens persegueixen, gran barrufet? De pressa, barrufeu-vos darrere d'aquest tronc! No, no m'enteneu! Aquesta vegada us pagaré de debò! És igual! Vull que em pagueu amb la vostra pell! Visca! Visca! Això és el que necessita qualsevol espectacle! El què, gran barrufet? Doncs un final feliç!